Doncs sí, en aquest riu, el riu d'Or, en aquest riu ha nascut l'editorial Siete Vidas tiene el Campa i ha nascut a conseqüència de que per fi, ja ho he sentit, hem atravessat el pont i veiem els 4 punts cardinals que ens serveixen per orientar-nos. Allà tenim el mar, aquí tenim el carrilet, aquí tenim l'Ardenya al fons i allà tenim Castell, platja i Santa Cristina d'Aro.